Memòria 2019-2022. Fent costat. DipSalut es va fundar el 2009. 10 anys més tard, el 2019, vàrem impulsar un procés participatiu intern per repensar la missió, establir nous valors i fixar els 4 eixos estratègics que conformen el nostre full de ruta i els reptes de futur. Promoció de la salut. Cal destacar el creixement del programa d'educació Sigues tu, que ha passat d'implementar-se de 200 a 266 centres, amb un total de 55.000 inscrits al 2022. Aquest any també s'ha desplegat Sigues tu en família, tallers de criança positiva amb 5.700 participants. Han augmentat les intervencions del servei de suport psicològic en situacions de crisi, especialment en l'atenció a les víctimes d'agressions sexuals, que ha suposat més del 50% del total d'activacions. Cal remarcar l'increment dels recursos per als programes que garanteixen els drets i necessitats bàsiques de les persones. Girona, territori cardioprotegit, ha augmentat en 162 el nombre de desfibriladors públics d'una xarxa que ja és referència a Europa. A més, hem fet un pla pilot d'activitat física en entorns naturals amb la participació de 3.500 persones. Acció social. S'ha posat en marxa el Servei d'Assessorament en Polítiques d'Igualtat de Gènere i de Diversitat Sexual en 28 municipis. Salut ambiental. Gràcies als controls analítics periòdics, les desinfeccions i altres mesures preventives, no hi ha hagut cap brot de legionel·losi. Per garantir la qualitat de l'aigua de boca, DipSalut va introduir el 2019 nous paràmetres a analitzar, com les substàncies radioactives. El resultat ha estat molt satisfactori. El 98% de les mostres analitzades complien la normativa. S'ha reforçat la salubritat i la seguretat a piscines d'ús públic i platges amb suport tècnic a més de 120 ajuntaments. També destaca l'increment de mesures per garantir un servei de socorrisme adequat i la disminució dels incompliments més habituals. Control de plagues. S'han incrementat els recursos destinats a lluitar contra la vespa asiàtica, ja en el 4è lloc del rànquing de plagues urbanes. En la lluita contra el mosquit tigre, destaca la feina de captació tècnica d'espais públics i la sensibilització a la població. Formació. Ha augmentat l'oferta de cursos per a professionals de la salut pública i l'acció social. Covid. Durant aquest període 2019-2022, l'activitat del DipSalut va estar marcada per la pandèmia de la Covid i els esforços per mitigar els seus efectes. Un clar exemple és l'adaptació del Servei Local de Teleassistència, que va reforçar el seguiment de les persones més vulnerables. També es van habilitar recursos orientats a la salut mental i es van fer tasques de prevenció de contagis. A més, es va adquirir i distribuir material sanitari entre hospitals, ajuntaments, consells comarcals, serveis socials, residències i altres. Salut, social, sostenibilitat. DipSalut. Sempre al teu costat.